Y ya están entrando. I recordeu que mentre es balla els grups així a la plaça, a la resta del circuit amb què l'organització de la colla de dansaires ha muntat al llarg del poble, també s'està ballant. I on hi ha gent expectant, mirant com ballen cada un dels grups que es presenten en aquesta segona trobada de danses del Maestre. Estan entrant ben i cap. És l'associació Grup de Música i Danses La Soter, de Benicarló, acompanyada de la rondalla La Soter, també de Benicarló. En aquesta ocasió, davant nostre, el ball que faran s'anomena Ball del Carrer del Carme. Una vegada estiguen disposats, començaran aquesta dansa. Exactament, és veritat, això també és veritat. Allà, per aquí esquia la Associació Grup de Música i Danses La Soter de Benicarló, acompanyada de la rondalla La Soter, també de Benicarló, com vulgueu. Thank you.
les dames, la que posarà el banderí per llogar-lo a l'estandard de l'associació de Benicarló. La població que està entrant ara a la plaça Nova és Canet lo Roig. Són el grup La Dansa de Canet lo Roig, percussió i vent de l'agrupació musical Santa Cecília de Canet lo Roig. El que ballaran ací a la plaça és La Dansa de Canet lo Roig. Thank you.
continuació serà una de les dames la que farà lliurament d'un corbatí, un banderí, per anugar-lo a l'estandard de l'associació. Com no porten l'estandard, queda el bon mateix. Sí, he tingut sort. Bé, moltes gràcies a Canet Lloroig per la seva actuació.